aquest curs volíeu treballar sobre el tema de Manresa i fer alguna cosa en relació a Manresa. Com que l'Ajuntament també està interessat en promocionar i que es conegui la ciutat, el senyor alcalde i el regidor de turisme us vindran a fer una proposta. Ens agradaria que ens ajudéssiu a fer una proposta interessant perquè els joves vulguin, els catalans i catalanes vulguin venir a Manresa a visitar-la per tots els seus elements que considerem que són elements per estar-ne orgullosos. També és important que d'alguna manera us puguem ajudar, tant a vosaltres, nois i noies, com als vostres professors i tutors, perquè en surti un treball al màxim de reeixit possible. El compromís és vostre i jo, en nom de tots vosaltres, sembla que ens podem comprometre amb l'Ajuntament que d'aquí 4 mesos això estarà fet i els hi podrem mostrar aquí mateix o allà on calgui els treballs concrets.